No podíem aguantar més. No ens ho mereixíem. Les mestres, els amics, les amigues, tothom és fantàstic. Si em preguntes, tornaries a anar a l'escola de Muntanyola? Sí. I tant! Rotundament! On s'ha de signar? Amb els ulls tancats. Però van passant els anys i per més bé que ens ho passem, la realitat és la que és. Barracons. Després, els polítics s'omplen la boca dient que nosaltres som el futur. Barracons. Fins que va arribar un punt que vam dir n'estem fins als barracons. A l'escola ja estàvem acostumats a treballar per projectes i organitzar assemblees per decidir les coses entre tots, de manera que ens vam organitzar per construir nosaltres mateixos l'escola nova que el poble es mereixia. Aviam! Vots a favor de construir la façana de pedra i el sostre de fusta perquè quedi més rústica. Jo passaria ja, d'una vegada per totes, dels símbols estúpids de lavabos de nens i nenes. Volem cagar tots al mateix lavabo. I pixar també. Jo posaria una màquina a la cuina que pogués apretar un botó i sortís gelat de xocolata. Algunes propostes les van desestimar, però per això serveixen les assemblees, per escoltar l'opinió de tots i totes i decidir-ho tot conjuntament. Han recollit totes les inquietuds dels alumnes i han dissenyat una escola on tots ens hi puguem sentir gust. I com que ens ho fem nosaltres, han tingut en compte alguns petits detalls que les grans empreses es passarien per alt. Vam decidir que enterraríem una capsa on tots aniríem posant diners de tant en tant. Perquè, bueno... Aviam, estem totalment convençuts que l'escola Muntanyola tindrà una bona formació i que quan siguem grans podrem passar-nos a la vida fent el que ens agradi. El que no tenim tan clar és que quan siguem iaios de veritat... Que no ens en refiem dels polítics, que hi ha molta corrupció. No cobrarem pensions, ni de broma. Això en aquesta capsa aniran estalviant. I no es gastaran els nostres diners en endell. De viatge, per exemple. Hi haurà 4 aules: educació infantil, cicle inicial, mitjà i superior. Tot i que qui conegui el nostre sistema ja sap que ens barregem sovint i compartim moltes activitats. Què passa, Oriol? Se m'aixafa el naixada. No passa res. És l'Oriol. Aquí ens coneixem tots. És un dels avantatges de les escoles petites de poble. Els grans ajudem els petits i ells també ens ensenyen moltes coses a nosaltres. Gràcies, Iris. De res. Portem uns dies fent obres i calculem que el curs vinent ja la tindrem acabada. I quan hi ha obres ja se sap que hi ha algú que no acaba d'estar content. Els veïns! Molt soroll. Ven la tinta millor. Aquí. Però esteu contents que tindreu una escola nova? Sí! Som una pinya i sempre intentem buscar solucions a tots els problemes. A l'escola hi haurà aerotèrmia i plaques solars. Estarà tan integrada a l'entorn que el mateix bosc formarà part del pati. Ens agrada molt fer activitats fora de les aules i aprofitar la natura que ens envolta. Si vols gaudir, aprendre i treballar en equip i en família, com nosaltres, que hem tirat endavant aquest projecte, et rebrem amb els braços oberts. Nosaltres ens mereixíem una escola nova. I ara l'escola nova també es mereix alumnes nous. Us donem la benvinguda!